Hola, molt bona tarda. Benvinguts a aquest darrer seminari web d'aquest curs de pensament computacional desenrotllat i d'Scratch. Ja sabeu que tenim dues sales. A l'altra sala podeu anar a escoltar tots els minireptes que avui li hem nomenat festa de minireptes, tant d'Scratch com de pensament computacional desenrotllat. Tenim una tarda molt completa. Començarem parlant d'Scratch i acabarem parlant d'Scratch. I entremig passarem doncs, per uns minireptes que venen a compartir amb nosaltres la Noemí, l'Andrés i el José. Però abans de començar, el que voldríem doncs, és recordar algunes coses. I sobretot aquesta pàgina de referència que tenim, que és la pàgina de programació i robòtica, que ja la coneixeu tots i que ja trobareu a tots els articles doncs, totes aquelles informacions i totes aquelles convocatòries que tenim. Quan cliqueu la pestanya d'Scratch, recordeu que podeu accedir als materials, a tota la formació que us oferim, a aquests seminaris, a tots els reptes que llancem, amb totes les targetes perquè les pugueu implementar a les vostres aules, amb totes aquelles píndoles, aquells tutorials d'autoaprenentatge perquè el vostre alumnat i vosaltres pugueu treballar a l'aula. Hem deixat aquest apartat especial d'intel·ligència artificial aquest any perquè hem començat a treballar dins de formació i dintre dels diferents apartats que tenim de materials perquè el tingueu més a mà. De seguida quedarà inclòs els materials didàctics i recursos, molts recursos que anem enriquint amb les vostres aportacions. Avui ens fa moltíssima il·lusió acomiadar aquest curs no, de seminaris web en directe amb vosaltres, amb tots els que esteu i amb tots els que no podeu ser, perquè sabem que tots estem amb moltíssima feina. A més, és un any de pandèmia diferent no, que ens obliga doncs, a ocupar les tardes i no poder assistir a aquestes jornades que ens interessen a tots. No? Vull recordar-vos a qui compartirem la tarda. La tarda la compartirem amb un mini repte que ens farà anar a sota del mar. També farem una detecció de vídeo. L'Scratch també té veu, I alçarem el vol, Acabarem alçant el vol. I començarem i acabarem amb una sèrie de recomanacions i consells i pràctiques que ens ajuden a com començar l'Scratch a les nostres aules. Voldria, abans de res, donar-vos les gràcies a tots per tota la feina que feu a les vostres aules i per compartir-la en totes les jornades que han anat passant amb els diferents seminaris, a les diferents formacions. És una gràcia, unes gràcies en mayúscules. Unes gràcies doncs, de tots els que treballem i ho fem possible des de cada un dels nostres espais. I, bueno, doncs començarem amb una primera convidada, que és l'Helena. Bona tarda, Helena, com estàs? Bona tarda, Cèlia, que tenia el micro en mutejat. L'Helena Barcher, ja la coneixeu tots, és mestra de l'Escola Sant Jordi i jo em presento també perquè m'he oblidat de fer-ho al principi. Soc la Cèlia Ganga de l'Àrea de Cultura Digital. I aquesta tarda volem començar el nostre seminari parlant de l'Scratch, no, Helena? Sí. Sí, perquè em sembla una eina bueno, que ens ha unit no? I que és essencial per a tot. Canvia aquí. Sàlia. Sí, perquè hi ha moltes preguntes al voltant de l'Scratch. No? La primera que li faríem a tothom que està darrere d'aquesta càmera no? seria si treballa a l'aula l'Scratch, no? Començant per aquí. No? I a partir d'aquí, no, Helena, podríem començar cada un a explicar moltes experiències no? i compartint-les, no? portar-les a les nostres aules. Per on vols començar? Per on tu digues. Vols que comencem buscant informació? Quan sí. dissenyem les seqüències didàctiques i les activitats que fem a l'aula, no? amb Scratch, on podríem anar? Doncs jo hi ha un lloc que em sembla fantàstic, que tot just l'ha creat una companya que ara ha vist que està aquí al YouTube. Molta il·lusió, que és companya, és amiga, és tot que és l'Eulàlia Canet, que segur que també la coneixeu. I ha creat unes targetes, estan aquí, unes targetes, bueno, no, ella és encarregada de traduir-les al català, que són targetes per animar el nom, bueno, n'hi ha targetes de mil tipus. I les tenim aquí a la
ja ho diré, a la web de programació i robòtica, a l'apartat de Scratch, recursos de Scratch, i hi ha de 1000 tipus, per exemple, per animar el teu nom. Això és per si dieu, volem començar amb l'Scratch, però em sembla molt difícil, els nens no sabran com fer-ho i sobretot nosaltres no estem del tot posats, no? L'anglès seria confident, com es diu, no sabria ara com... Bueno, que ens falta una mica de confiança, sí, vaja. Llavors, aquí ho tindríem tot, es poden imprimir i ens aniria explicant pas a pas com fer miniprojectes, canviant de colors, fent lletres que giren, fent lletres que facin sons... Vaja, que n'hi ha moltíssimes coses per a fer volar. Clar, i això també anima, no?, a fer ús de la nostra creativitat i incorporar aquells canvis segons el que ens interessi treballar, no? Clar. Triem un personatge, el comencem a fer volar i ja ho veieu, està tota la programació, està tot i és molt senzill per ells. Sobretot això, des que comencen a llegir, tercer, quart, i vaja, és xulo, és xulo. Hi ha molt dos bé. Més cosetes. Bueno, això, on trobar, jo crec que això és un lloc perfecte per a dir, comencem a fer servir l'Scratch, com ho fem? Doncs així, amb les targetetes, hi ha de molts, aquí per exemple és per canviar el color, per fer ritmes i canviar les disfresses. Bueno, hi ha moltíssims. Això és una mica remenar i mirar, però ja ho veieu que està tot superpautat i és fàcil per ells. Sí, al llarg dels seminaris el que intentem una mica és anar passant per totes les coses que tenim a disposició, no? I no ens podíem oblidar d'aquestes targetes perquè són super, super importants. Sí que Helena moltes vegades ens pregunten com ens podem iniciar en l'ús de l'Scratch, però no tinc pràcticament coneixements. Això és un impediment per fer-ho, per incorporar la programació a l'aula? Clar, al principi sempre ens hem de formar nosaltres una mica per a poder portar-ho a l'aula, però ja ho veieu que amb això és fàcil autoformar-se i començar. També hi ha moltes coses, per exemple, aquí a la web de l'INTEF, que hi ha minicursos, estan tots en obert, de pensament computacional, hi ha experiències que ja han portat a terme altres mestres, que això com a inspiració, a mi sobretot m'encanta Twitter, sabeu, ens vam trobar allà. Ah. I això, perquè allà som mestres que al final compartim per als altres mestres i és el que més fa, no? Perquè si jo faig una cosa a l'aula i l'ensenyo i si tots féssim el mateix, al final tindríem moltíssimes activitats, que al final és que ens anem trobant aquí a seminaris, és el que fem, ens anem trobant allà, mira què he fet, oh, que xulo, doncs mira jo, i al final tenim una mà de recursos grandíssima. Sí, tens raó, tenim les jornades, tenim els seminaris, però necessitem també vies ràpides, no?, per poder compartir i per poder també demanar ajuda, no?, perquè l'ajuda la necessites sempre, encara que hi hagis fet moltes coses. Clar. Sí, sí. I, bueno, i també n'hi ha un altre d'on buscar informació. Doncs, a part de les targetes d'Scratch, tenim això, que són els tutorials de l'Scratch, que és anant a la pàgina d'Scratch directe, a idees, no, a explorar, perdoneu, no, a idees. Allà tenim tots els tutorials que hi ha. Però això, animem un nom, m'imaginem un món i fem música, fem un joc on quan cliquem passa alguna cosa, tots els jocs interactius que ara que estem acabant el curs i tenim, no? Tenim moltes, tenim dies encara, però ja els continguts els hem anat acabant, doncs per repassar tot el que hem anat fent és xulo, que puguin crear coses. Clar, els tutorials, les extensions, no? que el mateix Scratch, no? ens proporciona, ens ajuden, no? també a quan comencem, no? i estem més inicials, no? que les formacions doncs, ens ajuden, però ens costa encara una mica llançar-nos, no? ens acompanyen per poder guiar-nos, no? a acompanyar els nens que tenim a la classe. Sí, sí, això és xulíssim, sí. Perquè, per exemple, aquest, creem una història, cliquem i llavors ja va explicar-nos pas per pas, ens ensenya el vídeo, ens ensenya una mica de codi, poden anar directament fent-ho amb el programa.
que no és, no és una cosa... És bastant tancat i és xulíssim, es serveix molt. I a nosaltres també, per aprendre. Tota la raó. Hi ha un tema estrella, el tema estrella que després també continuarem al final del seminari parlant amb l'Hugo i el Sergi, però el volem iniciar amb tu, Helena. El tema dels continguts, les competències bàsiques, no? La programació ha d'estar, la robòtica, a part de, ha d'estar inclosa dintre de tots els àmbits. Com ho fem perquè així passi i perquè deixi de ser un bolet, no? I estigui realment dintre de tot el que fem, perquè és el que està passant, és el que estem fent, no? A la classe. Sí, sí, al final això es tracta d'això, d'anar incorporant-la en qualsevol classe. Vull fer, tinc l'assignatura de tipologies, vull fer un conte, doncs ho puc fer amb una llibreta i ho puc fer amb la llibreta i després passar-ho a l'escratx i llavors és molt més motivador per ells. Si els donem eines, perquè al final és el que volen, eines per a poder fer animacions, per poder crear allò que més els agrada. I no hi ha edat, de P3 a, no sé si són els 99, però vamos, que dintre de l'escola i de l'institut, de baix de tot a dalt de tot, no? Ho podem incorporar i fer ús de tot, no? Clar. Competències bàsiques assolides, continguts desenvolupats de qualsevol tipus, no? Clar. Sigui format o sigui contingut, no? I sobretot la competència digital de l'alumnat i del docent, no? Que amb aquest pla digital que tenim, no? De Catalunya, ens ajuda, no? A que tot això, a més, sigui possible. Clar, que és allò de tenir una assignatura d'informàtica solta o de robòtica solta, està molt bé, però és molt més enriquidor si ho tenim a l'aula i quan faig medi, doncs, bueno, per exemple, música que tenim ara, doncs mira, agafem el Makey Makey i fem una programació com fa aquí al Mar Civil, o agafem aquest joc d'escrats i creem una melodia, no? Al final, aquí, per exemple, amb el Makey Makey també, amb una llibreta, perquè el llapis és conductor de l'electricitat, fan una melodia, més nens tocant-ho i sona a l'ordinador. Això seria un programa que podrien fer els mestres i llavors els nens petits de P3, P4, P5, primer, segon, ho podrien fer ells. Si al buscador d'escrats poseu music, ja veureu que hi ha moltíssims programes ja fets. De matemàtiques, per exemple, doncs el mateix, jocs de matemàtiques, de sumar, tipus el Mario, que són jocs que la gent ja ha estat fent. Doncs això, si tenim un cicle inicial, per exemple, mira la música. A veure, 7 més 5, i llavors aniríem, 7 més 5 són 12, per exemple. I llavors faríem el Mario que corregués, un punt, bueno. Són coses... Clar, i pots posar els seus personatges, no? Tot, clar. I d'alguna manera, no? Motives encara que passi més. I es podria fer un remix, donant-li les gràcies, dient-li moltes gràcies pel joc, vaig a fer-lo meu, no? I que els nens creessin de multiplicacions, de divisions, del que estiguessin fent. De llengües, per exemple, un joc amb un dictat, que dicta una paraula que l'ha fet el Pau Nin. Una paraula abraçada... I llavors van escrivint-ho i si ho escriuen bé sense faltes d'ortografia, un punt. És per repassar tot allò que han anat fent. I és això, que no sigui un bolet, que sigui una cosa integrada a l'aula perquè, vaja, és el millor. Molt bé, doncs, si et sembla, ho anirem deixant aquí, no? Però sí que no ens descuidarem, doncs, de pensar que bueno, que és gràcies, no?, al compartir de tots, no?, el que podem fer que hi hagi, generar més riquesa, no?, i poder fer que passin més coses a les nostres aules, no? Sí, sí. Sí que ara, abans de que se'ns oblidi, no?, m'agradaria recordar, doncs, que el dimarts, Helena, tenim aquest repte en directe. Estaràs, suposo, no?, a resoldre aquest directe, sí, sí. Aquest directe amb el teu alumnat, no? Perquè després podrem compartir totes les solucions amb aquesta jornada Scratch Adventure, no? A partir de l'Scratch Challenge. Serà bonic trobar-nos tots. Està obert a tots els centres de Catalunya, així que qui vulgui pot participar. El formulari el podem trobar a la pàgina de programació, ja ho sabeu. I concretament, mireu, aquí teniu l'article, aquesta jornada online del repte,
podeu participar tots i aquí a baix, al formulari, us podeu inscriure perquè d'aquesta manera tindreu accés al repte abans de la jornada per poder resoldre-ho a l'aula amb els vostres nens. Així que us esperem a tots. I bueno, Helena, si et sembla, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies, com sempre, per compartir aquí tota la teva experiència. A tu, Sergi. I ens veurem amb una altra iniciativa i ara sí, tanquem els seminaris web fins la propera vegada i que vagi molt bé el final de curs, no? Perquè esteu, no? Aquest any amb la pandèmia és complicat, no? Sí, sí. Ens hem passat el curs entrenant-nos per estar confinats, classroom. Molt bé, doncs ara ja té una part negativa, però té una part també molt positiva, no? Com totes les coses. Sí, sí. Doncs t'acomiado ja. Moltíssimes gràcies per ser-hi. A tu. I fins la propera. Adéu, Helena. Adéu. I ara, doncs, ara li anem a donar la benvinguda a la Noemí Montull, que la Noemí és de l'escola Minyons Urgell. I aquesta tarda ve a fer un minirepte, aquesta festa que us hem anunciat de minireptes. Hola, bona tarda, Noemí, què tal? Hola, molt bona tarda. Aquí encantada escoltant-vos a tu i a l'Helena, que la veritat sempre és un plaer. Moltes gràcies. Si et sembla, doncs comences amb el teu repte, que em sembla que ens portes cap al mar, no? Sí. No sé què és el que passarà, no sé què passarà. I quan acabi aquesta aventura que tu ens presentaràs i com sempre la podreu trobar tots a partir de demà enllaçada a la pàgina de programació robòtica amb la seva targeta del seminari, a més també ens ha preparat la targeta del propi seminari, perquè veieu que tot va per targetes, no? Una manera fàcil, no?, d'accedir a totes les informacions i visualment molt fàcil per introduir-te en allò que t'interessa i poder-ho recollir i aportar-ho. Doncs et deixo, Noemí. Torno quan tu ens hagis ja explicat tot aquest repte. D'acord. Moltes gràcies, Cèlia. Fins ara. Bona tarda. Jo soc la Noemí, com ha dit la Cèlia, de l'Escola Minyons d'Urgell, de Fondarella. I bé, el repte que us proposo avui es diu Sota del mar. Viatjarem al fons del mar i a veure si podeu descobrir una miqueteta de què va aquest repte. Què passa sota el mar? Doncs mireu, la idea és que hi hagin dos animals del mar, sí? En aquest cas una medusa i un peix globus, que es troben sota el mar l'un amb l'altre, però xoquen. I quan xoquen, doncs reaccionen d'una manera. I, clar, a algú no li agrada massa i no és una trobada massa agradable. Llavors, què necessitem per programar aquest mini repte d'Scratch? Com molt bé ha dit la Cèlia, podeu trobar un munt de targetes que ha creat l'Eulàlia Canet, que des d'aquí li dono les gràcies també, que les ha traduït al català. Podeu trobar tot de targetes on ja veureu que algunes de les coses que apareixen en el meu repte estan allà explicades individualment. D'acord? La primera cosa que hem de fer per poder anar a crear el repte sota el mar és crear un escenari, d'acord? I buscarem doncs una imatge de fons marí. A dintre del programa L'Escratge en teniu dues. Trieu la que més us agradi. I després, dos personatges. Jo vaig triar aquests dos, però podeu triar, n'hi ha més, hi ha peixets, hi ha de tot a dintre de l'Escratge. Hem de triar dos personatges i llavors hem de programar cada personatge, val?, segons el que volem que faci. Com jugarem amb aquest mini repte? Doncs mireu, la idea és que quan es premi la bandera verda, d'acord, els dos animals es belluguin aleatòriament pel fons del mar, però de sobte toparan i canviaran la seva cara. És a dir, no estaran contents, d'acord? Perquè, clar, el peix globus toca la medusa, val? I està inquiet i es posarà trist o enfadat, d'acord? Depèn del que decidim. I li enviarà un missatge. Sí, o escolta, m'has tocat, o vigila, el que decidim nosaltres. D'acord? I després de tocar-se, tornaran a bellugar-se pel fons del mar. I així fins que nosaltres premem el botó de l'estop. Si us hi fixeu en el vídeo, sí, la idea és la següent. Comencen a bellugar-se, ja veieu que la velocitat no és molt, i xoquen, i s'emeten un missatge cadascú, i continua fins que tornen a xocar. D'acord? I si us hi fixeu, en el moment en què topen, se'ls hi canvia la cara. Sí?
És a dir, els hi canviem el vestit, que en diem, que ara us ho explicaré més detalladament. D'acord. Com, sí? Com ho programem? Mireu, els blocs que utilitzarem per crear aquest mini repte en tenim com a bàsics, sí? En tenim quatre. Els sensors, d'acord? Què serà el que ens digui la informació que rep el personatge, d'acord? I li donem un valor, sí? Que, per exemple, és quan es toquin els personatges. Després, un operador, és a dir, quan es bellugui, d'acord? Jo faré que un personatge es bellugui, per exemple, d'un nombre a l'atzar entre 1 i 180 i l'altre personatge li diré, doncs, des de 180 fins a 360, d'acord? Així es van bellugant per diferents llocs. Després, un altre bloc que utilitzarem serà el de moviment. Com ja us he dit abans, un serà la posició aleatòria i l'altre també que apuntin cap a quina direcció, perquè es vagin girant, sí? I, finalment, l'altre bloc que utilitzarem serà l'aspecte, entre el qual hi haurà dos blocs. Un, que el farem canviar de vestit, és a dir, ja hem dit que quan xoquin, doncs, estarà trist, d'acord? Se li posarà la cara vermella. I després farem anar l'altre aspecte, que és el que diu missatge, sí? Que aquí podem escriure el que vulguem, d'acord? Llavors, pas a pas. Primer que tot, anem a programar cada personatge, val? El primer que farem és, com sempre, comencem posant la bandera verda, sí? I en aquest cas, jo he començat a programar la medusa. Podeu començar a programar pel que vulgueu, val? Què li direm a aquest personatge? Val, jo vull que aquest personatge, sí, es bellugui aleatòriament, d'acord? Doncs me n'he d'anar a buscar, sí, el bloc. I li he de dir que es bellugui, d'acord, el bloc de moviment, que es bellugui aleatòriament. Sí? I ara, a més, li he de posar un operador, perquè jo vull que aquest personatge se'm mogui a la direcció doncs, d'un nombre entre l'atzar de 1 a 180. Sí? I llavors faria el mateix amb l'altre personatge, però, sí, en lloc de que es mogui aleatòriament a l'atzar de 1 a 180, doncs li he de posar l'altra part, de 180 a 360. Fixeu-vos, ara faig el mateix amb l'altre i ja tinc els dos personatges que ja els he programat perquè es vagin bellugant aleatòriament. Sí? Llavors, seguim. Què he de fer després? He de fer que els personatges, d'acord? Clar, si se'm belluguen aleatòriament, em poden anar a les vores i em poden marxar, no? Jo vull que quan toquin les vores, rebotin, sí? I tornin a tirar cap a dins de la meva pantalla, d'acord? Llavors, aquí li necessito posar, que ho facin sempre, no? Per tant, necessito un bloc, que és el per sempre, sí? A l'apartat de control, doncs per sempre. I què li he de dir per sempre? Que es bellugui. Per tant, me n'he de tornar a anar al bloc de moviment, sí? I li he de dir que es mogui. I com que jo vull que vagi a poc, doncs li poso només un pas, sí? Si volgués que es mogués més ràpid, doncs li posaria 5 passos, 10 passos, el que fos. D'acord? I llavors aquí li dic que quan reboti, quan toqui les vores. I això ho faig amb els dos personatges, amb la medusa i amb el peix globus. Sí? Faig el mateix amb els dos. I ara ja tinc programat. Fins ara tinc els dos personatges que se m'estan bellugant. Fixeu-vos. Li he posat, després de la bandera verda, sí? A l'aspecte, li he posat un bloc d'aspecte, que és que canviï de vestit i llavors fixeu-vos. He escollit, hi ha una pestanyeta al costat de vestit que et surten els personatges i cada personatge té el A, el B, el C, el D, diferents vestits. Cara contenta, cara trista, ara em poso vermell, ara em poso verd, sí? Doncs jo he escollit que quan premi la bandera estan contents, d'acord? En aquest cas, doncs és Jellyfish, sí? La medusa, A. D'acord? Que és cara contenta. I després hem fet que moguessin aleatòriament i quan rebotin a les vores, d'acord? Tornin cap a dins. Sí? Fins aquí ja tenim bastanta part programada. Ara què em falta?
Ara, jo necessito que, clar, he de posar un sensor. En aquest cas, què és? El de tocar. És a dir, quan es toquin els dos personatges, passaran una sèrie de coses. Per tant, necessito posar un condicional. Sí? Anem a mirar el vídeo. Fixeu-vos. He d'agafar un condicional perquè això és el sí, val? I aquí al mig li he de posar el sensor, sí? En aquest cas, si tocant. Però si tocant el què? Sí? Doncs si es toca, d'acord, a l'altre personatge. Sí? Si ho estic programant a la medusa, doncs si tocant el peix globus, sí? Què passarà? Doncs li he de canviar de vestit. M'enfado, sí? Llavors el desplegable, doncs escullo, val? El desplegable que tinc de l'altre peix, val? Que està trist o enfadat, el que escollim nosaltres. I llavors aquí li poso d'aspecte un missatge, el que jo vulgui, sí? D'acord? I li faig durar tants segons com vulgui. Jo em vaig posar 2 segons, però podeu posar el que vulgueu. D'acord? I llavors, quan tinc això fet, he de repetir el mateix pas, val? Amb l'altre personatge, sí? Fixeu-vos, veieu? Ara ho he provat i ja se m'ha... Sí? Ja se li ha canviat la cara. I repeteixo el mateix amb l'altre. Quan ja tinc això, val? Vinga, aquí, un momentet. Val. Ara què em falta més? Ara em falta que, quan ja he acabat, els personatges, quan han acabat de xocar-se, els personatges continuïn bellugant-se i que em tornin a canviar la cara, no? Perquè estaven enfadats quan s'han xocat, doncs ara vull que estiguin contents. Doncs anem-nos a fixar amb el vídeo. Mireu, quan ja tenim això, torno a posar un altre control, sí? I ara li poso que canviïn, sí? Un altre cop que es moguin, sí? Que es vagin movent, que girin, que es vagin girant. Per tant, estic un altre cop a l'apartat de moviment, sí? Que vagin girant i li poso el temps, els segons, els graus que jo vull, sí? D'acord? I que apuntin cap a una direcció, sí? Que es vagin bellugant aleatòriament. D'acord? I això ho he de fer el mateix amb els dos personatges. I, a més, li torno a dir que canviï de vestit. És a dir, a l'apartat, al bloc d'aspecte, li he de dir un altre cop el A, que era el que jo tenia content. Sí? I això d'aquí, fixeu-vos, està dins d'un bucle i m'ho anirà repetint. D'acord? I ara, veieu, s'estan bellugant els personatges, sí? I quan xocaran, veieu, canviem el vestit, diuen el missatge, però ja es tornen a col·locar, sí? I tornem a fer el mateix, sí? Fins que jo no aturi, d'acord? Perdoneu. Mireu, si teniu ganes de provar aquest repte, sí? Aquí us he preparat una targeta. D'acord? Amb el més important, la descripció del repte, sí? Detallat pas a pas, teniu 7 passos, i les pistes de la vora, sobretot, primer crear els personatges, després crear l'escenari, utilitzar el bloc de moviment per la posició aleatòria i utilitzar un operador, després el sensor, sí? Que és el de tocar, després un altre bloc, el d'aspecte, de canvi de vestit, i després un altre d'aspecte, que és el missatge. I bé, us animo molt a que proveu el joc amb els vostres alumnes. Ja veureu, és senzillet, sí? Però dona joc a moltes coses, sí? Que ells poden anar a provar. És un repte de nivell inicial, d'acord? I ja veureu que ho podran fer molt fàcil. Qui diu amb animals pot dir que es troben 2 amics i un li diu una cosa amb un altre. Vull dir, això hi ha la imaginació de cadascú. Fantàstic. Fantàstic, Noemi. Un repte estupendo per posar-lo en pràctica ara mateix. Sí, no, els hi agrada, eh? No és molt complicadet, vull dir que us animo a que el proveu.
Anima a nivells baixos, anima quan comences, no? I sí. Et volíem preguntar, aquestes targetes, a l'ús sí. per fer-lo a la classe, tu com el recomanaries? Baixar-la, imprimir-la i com la fas passar amb els teus alumnes? Doncs jo sempre els faig treballar per parelles, sí? I llavors imprimeixo una fulla, un repte, no? Una targeta per parella. I a part ho projecto a la pissarra digital per explicar-los. I llavors ja els deixo a ells doncs, que es vagin trencant el cap per parelles per anar solucionant els reptes. Uh-huh. I vagin també pensant. Sí, i llavors tinc una classe compartida, tinc un compte de classe i llavors allí compartim, d'acord, tots els reptes online a través de l'Scratch. Jo vaig crear, una classe amb un estudi, d'acord, i allí doncs els hi vaig posant. Doncs aquesta setmana el repte és el de sota del mar. I llavors allí els hi posa estudi sota del mar i cada parella ja m'ho guarden amb el seu usuari i ho tenim sempre allí de tots els reptes que tenim. I qui no l'ha fet el pot reprendre, no? I fer-li alguna depuració, alguna millora, no? Incorporar-li tot allò, no? Sí, des de casa poden continuar i en cas de confinament també. És que et dona molt joc el tenir-ho online, doncs et dona molt joc. Sí que és cert que hi ha algun dia que l'online a vegades es penja, com tot, coses del directe. Però també el tinc instal·lat doncs, als portàtils a l'escriptori, no? En local, però bé. Clar, és sempre, un gran avantatge. Sempre tenim, treballem online. Tenir pla B, no? Es diu? El local sí. Permet sempre poder fer allò que et plantejaves, no? Amb les limitacions que porta el local. Exacte. Sí que m'agradaria doncs, preguntar-te, no? He vist que quan començaves a explicar el repte parlaves d'explicar molt bé els blocs, els perquès, no? Com funcionaven. No? I això m'ha fet pensar una mica doncs, amb el pensament computacional desendollat, no? Que tan relacionat està amb la programació i és la base que l'hem de portar constantment, no? Per poder fer tota aquella programació que vulguem i robòtica, no? A crear el que desitgem. M'agradaria que ens fessis una mena de transició, no? Ara que has explicat aquest mini-repte amb Scratch, no? Sí. Quin treball de transició faries de Sandullat? A veure, el pensament computacional es treballa des de sempre, no? I el fem cada dia, no? Aquí, en aquest cas, desendollat podria ser, per exemple, poses dos nens, no? Aquí davant de la classe i li dius, vinga, va, què passa si ens toquem l'un a l'altre, no? Què ens passa? Llavors, cadascú diria la seva reacció, no? Que és una mica com ordenar els passos que després hauríem de fer amb l'Scratch. Sí, si amb aquest mini repte doncs són dos animals que xoquen, doncs faríem el mateix, no? Primer pas, ens anem bellugant per la classe, estem despistats i sense voler, ups, xoquem. Oi que un a l'altre ens diríem alguna cosa? Doncs això és el que després ens serveix, val? Per posar-ho en pràctica amb l'Scratch. I dir, doncs mireu, el que us ha passat a vosaltres dos que xoqueu, doncs hem de fer el mateix, però amb animals del mar. Qui diu animals del mar pot ser animals de la selva. Si no, dos companys que es troben. Vull dir, en aquest cas jo he fet sota el mar, però això podeu utilitzar el que vulgueu. Llavors, clar, allà els hi diríem, a veure, anem pas a pas. Primer què fem? Val, ens belluguem. Doncs ja tenim un primer bloc, no? El de moviment. Val. Després, què fem? Ens toquem. Ostres, això és un operador. No? Doncs vinga, ja tenim un sensor, perdó. Ja tenim el sensor, d'acord? I després, oi, quan ens hem tocat, a mi no m'ha agradat i he canviat la cara. Doncs vinga, ja tenim un altre bloc, el d'aspecte. I escolta, a què li dius alguna cosa quan toques i no t'agrada? Que li dius, ui, perdona, o ai, no t'he vist. Doncs ja tenim l'altre, no? El d'aspecte, que li hem dit un missatge. I a partir d'aquí, quan ja haguéssim desgranat els passos per poder fer el mini repte, doncs ho posaríem en pràctica. És a dir, ho haguéssim desgranat a nivell de pensament computacional, no? Sense cap màquina. Clar, perquè és explicar, no? Tocar-ho, no? Portar-ho al món físic, entendre molt, no? Per després poder crear i programar allò que el repte que vols fer. T'he de dir que al xat doncs, et feliciten, et donen les gràcies per compartir aquest repte
i que moltíssimes gràcies, Noemí. Moltes gràcies a vosaltres. Estic encantada de poder compartir amb tu i et mateix espero retrobar-te amb altres iniciatives. Moltíssimes gràcies per estar aquí i animar-vos, sisplau, a tots a que a partir de demà tindreu disponible aquesta targeta i aquest mini repte i que el porteu a la vostra classe i que li afegiu tota la imaginació i la creativitat dels vostres alumnes. Moltes gràcies, Noemí. Ens veiem. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Merci. Adéu. Continuem i continuem amb un segon convidat. Amb aquest segon convidat entrem just a l'hora, a les 18:05, que són ara mateix, i ens porta i ens diu que l'Scratch també te veu. Bona tarda, Andrés García. Bona tarda. Bona tarda. Bueno, de fet, cal una aclaració. Ja he fet spoiler al Twitter i és que realment no ens veu. Ens detecta els colorins a través de la webcam. Però... Ui, que susto m'has donat. Dic, no s'està veient la sessió del seminari. És broma. L'Andrés és del Col·legi La Mercè i ara sí que ens explicarà tots aquests secrets i totes aquestes coses que ens faran poder fiblar les aules, no?, amb aquesta detecció de vídeo. Andrés, et deixo. Quan acabi, entro per fer-te alguna pregunta i anem parlant, d'acord? Perfecte. Vinga, doncs, fins ara. A veure si me'n surto. Vinga, que segur que sí. Per començar, compartirem la presentació. A veure que la tinc aquí. Vale. Suposo que s'està veient. Sí. Vale. Bueno, doncs parlem una mica del vídeo i de les opcions que tenim amb el vídeo. L'Scratch ens veu. D'alguna manera és la il·lusió aquesta de que realment podem interaccionar amb l'Scratch o amb aquell que hi ha dintre de la pantalla. Comencem amb un vídeo. La idea és generar un petit joc, no? de moure coses a través de la pantalla i del que passa fora de l'ordinador. Per fer servir el vídeo, el que hem de fer és carregar una extensió de vídeo. Aniríem a extensions i detecció de vídeo. I ens apareixerien quatre instruccions noves, que és quan el moviment de vídeo superi una quantitat, quan hi hagi vídeo a sota del personatge, quan hi hagi moviment, perdó, a sota del personatge, després tenim apagar el vídeo de fons de la càmera de vídeo o engegar-lo, o també tenim una posició que és com fer mirall. I per últim, aquesta quarta opció seria per fixar la transparència del vídeo perquè es vegi més o menys la senyal de la càmera. Llavors, m'he permès la llicència d'agafar dues imatges ja directament que no són de l'Scratch, que és un rusc i una abelleta. Podem fer-ho amb altres personatges, podríem fer-ho amb ovelles i unes tanques, podíem fer-ho amb mosques i una finestra per empenyar-les cap allà. Però bé, bueno, jo he agafat el rusc i l'abella. Anem a programar l'abella, que és la que portarà gairebé el pes de tot el programa. Com que li he tret el so, aquí devia estar explicant alguna altra cosa. Play, vale. Està passant, espero. Ah, vale. Bueno, aquí posava un fons. He posat un fons perquè quedi ben maco. I col·loco el rusc en una cantonadeta i la velleta aquí. I ara anem a programar. Comencem, com no, amb la bandera. Quan la bandera es cliqui, el que farem primer serà crear un número important de velletes, de còpies de les velletes. Posarem 100 abelletes, que crec que són suficients per molestar una mica, i li direm que cadascuna es creï en una posició aleatòria de la pantalla, on sigui, i es faci una còpia. Per tant, tindrem 100 còpies. Com que podem variar-ho això i ens convindrà
tenir una variable que ens guardi quantes abelletes, posarem una variable que es dirà abelles fora. Direm que val 100 i llavors li direm que repeteixi tantes vegades com tinguem abelles fora la creació d'una abella. Amb això ja tenim, quan apretem la bandera, ja tenim 100 abelles aquí tocant la fibra. Farem que tinguin una mica de moviment. Ah, bé, posarem que es vegi el nostre vídeo, que s'engegui la pantalla, vale? Posarem la transparència 50, que es vegi o no es vegi, com entreveure, i que s'activi la pantalla de vídeo. En aquest cas direm que l'abella es mostri, no caldria, però com que després l'amaguem, així assegurem que es vegi que no es vegi. Ens crea les 100 abelles i s'amaga l'original. Com podeu veure, ara se'm veu a mi, se m'entreveu entre totes les abelles. Amb això tenim les 100 abelles creades. Fàcil. Anem a veure què fem amb cadascuna de les abelles. Llavors, el que farem és que quan una còpia d'una abella es creï, doncs aquí és el que haurem de fer. Primer de tot, farem que per sempre estiguin com movent-se, no? Allò que fan les abelles de moure donant voltes, que es moguin 10 passos cap endavant i després un angle indeterminat, entre menys 30 i 30, perquè vagin fent uns cercles una mica estranys. Això ho estaran fent sempre, a menys que nosaltres les toquem amb la mà o a menys que toquin el rusc. ¿Vale? Seran les dues condicions que faran que aquestes abelles desapareguin. Com direm si les toquem amb la mà? Doncs amb un dels sensors de les noves instruccions que tenim. ¿Vale? Li direm que primer tenim el rusc. ¿Vale? Si està tocant el rusc, directament li diem que l'abella desaparegui, que s'esborri aquesta còpia. ¿Vale? Si per casualitat ha tocat el rusc, aquesta abella es fica dintre i ens obrirem. I a més, augmentarem en menys 1, és a dir, les restarem 1, el nombre d'abelles que hi ha fora, amb la qual cosa tindrem el control absolut de les abelles que queden voltant i donant voltes. La següent condició és si les empaitem. Amb això, com ho farem? Doncs detectarem si hi ha moviment a sota de l'abella. Quant moviment? El que fa és detectar quin percentatge de sota de l'abella té moviment de la càmera. Si detecta que hi ha moviment, doncs en aquest cas li hem dit que si detecta que més de 30 píxels s'estan movent, doncs que l'abella es posi en la direcció en què apunta el moviment. És a dir, si estem movent la mà cap amunt, doncs l'abella apuntarà cap amunt i li diem que es mogui 10 passos. Vale? Amb això aconseguirem anar arrossegant les abelles cap a la direcció en la que movem la mà. Podem veure-ho. Hop! Ai! Ai, cap a dintre sempre hi ha algunes que s'escapen. Aquí la dificultat. Veiem el comptador com va descomptant. Com va descomptant. A veure, encara en queda alguna. Bueno, com a demostració, jo crec que ja estaria. No sé si estic anant molt ràpid. Com va? De moment bé? Andrés, vas fantàstic. Vale. Doncs ara, per... Això està anant sol? Vale. Ara anem a complicar una miqueta més i és a fer una programació també al rusc. Per què? Doncs perquè, per exemple, faci un final, perquè ens acabi d'alguna manera aquest joc. Quan acabarà? Doncs quan totes les abelles estan fora. És fàcil perquè ho estem comptant. I de pas també doncs, farem un comptador de temps que ens digui quant temps hem trigat en fer-ho. Anem a veure com es fa això. Anem al rusc i aquí crearem una variable que es dirà temps. Podríem posar-li qualsevol altra, però aquesta va bé perquè és el temps el que hem de mirar. I
anirem fent que des del moment en què apretem la bandera vagi comptant un segon cada segon. A veure, aquí tenim... Primer posem el temps a 0, assignant a temps el valor 0. I... Vale. Fins quan haurà de comptar? Li direm que ho repeteixi tot, però fins que compleixi una condició. Quina condició serà? Doncs volem que compti un segon, un altre segon, que vagi augmentant la variable temps, però que això ho faci fins que la variable abelles fora sigui 0. Quan aquesta variable sigui 0, volem que acabi. Vale? En aquest cas, ens repetirà. És un tipus de repetició que també es fa servir bastant poc. Anirà repetint, augmenta la variable temps i espera un segon, fins que les abelles que quedin fora siguin 0. En aquest moment ja no ho repetirà més i passarà el programa cap a baix. A baix, què farem? Doncs definirem un final. També per ser rarito, vaig a crear un bloc que es digui final. Això ens permet fer un final, un programa que es digui final, i afegir-ho en un bloc, amb una petita peça, i aquí definirem què volem que faci com a final. Per exemple, li direm que repeteixi 10 vegades i aquí farem el joc aquest de fer servir el vídeo al dret i a l'inrevés. Ens farà un joc de visual perquè ens posarà en mirall i ens traurà aquest mirall. Ho farem que ho faci molt ràpid perquè sigui més resultant i direm pantalla activa i pantalla, com li diuen aquí, voltejat actiu, i el que farà serà fer un canvi, un efecte visual, no té més. Això, veieu? Al final apago la pantalla i informo de quant temps hem trigat en fer desaparèixer totes les abelles, ovelles, mosques o virus, el que vulguem. Per fer-ho, doncs, hem d'anar acoplant diferents uneix per poder fer un bloc de text molt llarg. En aquest cas, amb aquests tres mòduls ja tindrem prou. Posem fantàstic. Només has trigat. Tenim la variable temps amb el nombre de segons. La posem aquí. He deixat un espai després de trigar perquè no surti junt, que és una cosa que acostuma a passar, igual que he deixat un espai abans de segons perquè també surti separat. I amb això tindríem aquest programa fet. No sé què estic dient al vídeo, però bueno, si ara poséssim la pantalla, no sé si l'executo exacte, començo a empaitar, podríem posar-hi alguna cosa de so. Fins i tot hi ha una opció de so que pot anar a la dreta i a l'esquerra, amb la qual cosa podria ser més molesta encara. Això pot ser molt pràctic també per fer un tipus de gimnàstica una mica fluixeta o per estimular a persones que necessitin algun tipus d'estimulació, perquè podem moure objectes amb moviments senzills. Bueno, aquí tenim, doncs, fantàstic, ara tenim les variables que les tenim aquí posades, que les hauríem d'haver esborrat. Ens diu quan ha trigat i amb això acabaríem aquest repte del RUSC. Molt, molt bones recomanacions, eh? T'he de dir que el chat està dient que és fantàstic, però et reten a veure si també prepares un programa per recollir la mel. Què t'assembla? Ens ho apuntem, prenem nota i li afegim a la targeta quan la publiquem? Doncs, de fet pensava, per què poso les abelles cap al rusc? I precisament és perquè deixin allà la mel. Sí, sí. Ah, doncs al chat ja estan demanant a veure si també podem comptar amb això. Així que, abans de passar a l'altre repte, ho penses i segur que l'afegim. Et deixo que continuïs. Vale. No sé què està repetint alguna cosa.
Vale, a veure, passo a la següent diapositiva. Bueno, aquí tindríem el programa. Jo crec que, si no hi ha dubtes, el programa en si no és senzill, no és difícil. Vull dir que és més l'efecte del vídeo, no? El programa... Vale, i anem a veure un altre experiment que han fet els Scratch. Espero que no trigui molt en implementar-ho dins de les instruccions d'Scratch normals, que fa servir la intel·ligència artificial. Què vol dir? Doncs que és capaç de reconèixer quan té una cara davant, quan té un... I dintre de la cara, quan reconeix una cara, és capaç de reconèixer on està el nas, on està la boca, on estan els ulls, quina mida té el cap, i això ens dona una capacitat per fer inventillos important. Jo ara només he fet una petita degustació, no? Fent servir el més bàsic, que seria anem a posar-nos una careta, anem a sobreimpressionar-nos alguns objectes, no? Per entrar, no entrem dins de l'Scratch normal, sinó que hem d'anar a HTTPS, lab.scratch.meet.edu.face. De fet, si posem lab.scratch.face, ja surt, o lab Laboratori Face Scratch ja apareix com a primera sortida a l'Scratch. Què he fet? Doncs, en aquest cas, no he fet el mateix vídeo que abans. El que he fet ha estat crear quatre objectes, que serien un cap, a veure aquí ho tinc, una cara amb un cabell, uns ulls, un nas i una boca. En principi, he posat a tot el mateix programa, que és que quan apretem la bandereta, tota l'estona se'n vagi, en el cas del nas, se'n vagi on està el nas, que posi el proporcional a la cara aquest nas i que el nas giri segons el gir que té el cap. Vale? I això ho he posat tant amb el nas com amb el cap, com amb els ulls, com amb la boca. En el cas del cap, doncs hem posat el mateix, que el cap es posi a dalt de tot d'on comença el cap, que s'ajusti a la mida del cap i que giri amb el gir que té el nostre cap. Ho hem complicat una mica més, perquè això seria bastant simple. I el que hem fet ha estat a fer que obri i tanqui els ulls. Com ho he fet? Doncs he afegit una condició a aquestes tres instruccions, que és que vagi generant un número aleatori entre l'1 i el 100 i, en aquest cas, si és més gran que 95, és a dir, que ho farà 5 de cada 100 vegades, més o menys, doncs canviarà la disfressa 2, que són els ulls tancats, s'esperarà un plis-plas i tornarà a obrir els ulls. Això ho faria en el cas dels ulls. En el cas de la boca hem fet una cosa semblant. També he volgut que mogui la boca quan nosaltres parlem. Què he fet? Doncs gairebé la mateixa condició, però en aquest cas he dit si el volum del so és més gran que 70, es pot ajustar, doncs que canvi a la disfressa 2, que és la boca oberta, que esperi 0,1 segons i que torni a tancar la boca. I aquesta és l'última diapositiva, doncs podem passar a veure el programa en acció. Que ho he fet d'aquesta manera perquè no tenia clar si com que consumeix molts recursos, si podria tirar amb tot el davant. A veure. Stop screen. Hola. I ara comparteixo de nou una pestanya de Chrome. Entro, Andrés, per dir-te que et queda un minutet, et deixaré esgarrapar un altre, però no et podré fer gaires preguntes. Suficient. Vale. Aquí tinc els ulls oberts i ulls tancats, i la boca tancada i boca oberta. Si veieu el programa, és el que he dit que havia fet, que és que tot se'n va cap a on està. Si apreto, doncs aquí tenim el nino,
que parla quan jo parlo, que va obrint i tancant els ulls quan bonament vol, vale? Si vull que ho faci més sovint, doncs puc baixar aquest número i ara anirà tancant els ulls molt més. I ja està, i amb això podem posar-nos lluny, a prop, cap a la dreta, cap a l'esquerra, veieu que tots els elements es giren. I podem posar-nos qualsevol tipus de personatge. Ho deixo aquí per si hi ha alguna pregunta que pugui ajudar amb alguna cosa. Moltes gràcies, ha estat un repte per mi fer un repte. I ja està, molt bé, molt bé. Gràcies. Ostres, Andrés, a l'escratx diem que té veu, però a mi m'has deixat sense paraules. Fantàstics els dos minutets. Quines ganes de posar-los en pràctica. A partir de demà tindran les targetes, però el xat demanen si prepares també un programa per recolliment. Te sembla que l'afegim també a la targeta? O els hi deixem amb que el preparin i el comparteixin? Bueno, es podria mirar a veure per recollir la mel. Bueno, sí, sí. Animem també a l'Hugo Cardillo, que és el que fa la proposta, que també es prepari un programa per recollir aquesta mel. Ja tots els que estan mirant, eh? Molt bé, molt bé. Doncs ja estem una mica fora de temps, així que t'he de donar les gràcies i espero retrobar-te en un altre moment i continuem en marxa amb els minireptes i a partir de demà els compartim. D'acord, Andrés? Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga, bona tarda. Adéu. I continuem compartint tarda i en directe i ja sabeu que el temps apremia. I ara entrarà el José perquè ens porta un repte per alçar el vol, sí? Bona tarda, José. Què tal? Bona tarda. El José és un mestre de l'escola Charles Darwin que ens ve a compartir un repte que es diu així, alcem el vol, oi, José? Mm. Sí, bueno, abans de res t'he de donar les gràcies per haver-me posat després de la Noemí i de l'Andrés que han fet uns reptes fantàstics, genials, i ara jo... A veure què faig, no? Ui, m'has si posat tu, el liston a tope. Tu ens fas alçar el vol, que això sí, ja vol, és sí. Lo màxim de lo màxim. Ara ja m'has fet totes les ganes. No, ja veuràs com no. Broma. Ens veiem ara, fins ara. Vinga, gràcies, Celia. Molt bé, doncs a veure si puc passar les diapos. Molt bé. Molt bé, doncs sí, el repte que avui us volia presentar, li hem posat aquest títol d'Alcem el vol, li hem posat aquest títol per un motiu, i és que hem intentat contextualitzar aquest mil repte amb el projecte de centre que fem aquest curs, que es diu Terminal D, i bueno, tracta sobre un projecte que va relacionat una mica amb la ciència i amb el vol. Llavors, volia vincular una miqueta aquest mil repte al nostre projecte de centre, i el treballem amb alumnes de quart, que és el primer curs que treballen a Scratch, i quan ja tenen algunes sessions de pràctica, que combinem sempre aquestes sessions amb el mòdul del curs d'Scratch, doncs comencem a inventar-nos reptes, que és un repte que ens hem inventat a la classe, que no l'hem vist enlloc. Nosaltres els hem anat inventant entre tots i totes. Llavors, l'objectiu, els objectius així, a grosso modo, seríem doncs, crear una mini-història que estigui relacionada amb aquest centre d'interès, amb aquest projecte de centre, el Samuel Ball, i fem servir l'element volador de la classe. Cada classe és un element volador en aquest projecte, doncs ja cada classe escolleix el seu element volador com a personatge en aquesta mini-història que prepararem amb Scratch. Un altre objectiu seria doncs, aprendre a inserir imatges de Scratch, imatges pròpies del programa, i imatges de fora del programa i sempre respectant doncs, el dret d'autor i de drets d'imatges, buscant també en bancs d'imatges com Pixabay o la mateixa web de Nodes que té imatges gratuïtes i bueno, aprofitem aquest repte per treballar aquesta competència, que seria part de la competència 10 de la competència digital. La primera cosa que faríem seria seleccionar un personatge i, com us he dit, aniríem a buscar un personatge que pot ser un personatge, eliminaríem el gat, que és el que ve sempre quan creem un nou repte, buscaríem a Pixabay. Pixabay
és un exemple, eh? Podria ser qualsevol altre, no? Però nosaltres hem investigat a Pixabay i hem buscat aquí algun element volador que ens agrada. En aquest cas, escollirem un avió i el farem servir com a personatge del nostre repte. Vale? Podria ser un personatge del mateix programa d'Scratch? Sí, podria ser un personatge d'Scratch. En aquest cas, nosaltres volíem afegir aquesta variable de buscar un arxiu i enganxar un arxiu. Llavors, una vegada tenim... A veure, què passa la diapo? Ara. Una vegada que ja tenim el personatge, ara el que intentaríem fer seria editar aquest personatge. Aquest personatge el podem editar. Primer l'escollim, una vegada que l'havíem guardat a l'ordinador, que això me l'he saltat, disculpeu. Recuperem el personatge i aquí jo ja l'he recuperat editat amb un editor extern. També podríem fer, com podeu veure ara, editar-lo des del mateix editor de Scratch i esborrant el fons amb la goma. Això és una cosa que és força difícil, però que a la vegada fa molta ràbia als alumnes perquè se'ls marxa la goma i esborren part de l'avió i han de tornar enrere, però a la vegada és com una miqueta un repte, no? També és esborrar-ho, a veure com em queda, a veure si li trec tot el fons, si no. I és com que fa una miqueta de... Fa ràbia per una banda i per una altra banda pica una mica. A veure si em surt, a veure si em surt, a veure com em surt. En un tercer pas, el que hauríem de fer és buscar un fons d'escenari on aquest avió volarà, per on volarà. Llavors, podem agafar del mateix banc d'imatges d'Scratch, dels fons que permet Scratch, podem agafar un parell de diferents tipus per simular el cel. I aquests fons també els podem editar. Als alumnes els hi expliquem doncs, que amb les eines d'edició, una cosa important, m'agrada explicar-los que una opció és posar a cada vestit el nom per després identificar-lo fàcilment. Aquests fons, doncs, com us deia abans, els podem editar per tal de que siguin diferents i per tal de fer aquest efecte de que l'avió va volant pel cel, doncs està molt bé que puguem editar aquests fons. Podem crear núvols, podem crear un sol, podem crear ocells. Vale? Llavors ja comencem una vegada que tenim editats els fons, ja podem començar a programar, a fer el codi. El codi serà bastant senzill de fer. Ah, vale, aquí ja està l'edició, perdoneu, us mostro com hem editat cadascun dels fons i ara podem començar a fer codi. Escollirem el personatge i simplement el moviment serà molt senzill. Nosaltres hem de col·locar el personatge en el lloc on volem que comenci a moure's. Llavors, sempre escollim la bandera verda. Quan prenem la bandera verda, l'avió sempre començarà en aquestes coordenades on el tinc col·locat i ara vull que aquest avió llisqui, per tant, el col·loco on vull que vagi a parar i utilitzo aquest bloc de lliscar fins a les coordenades que jo he col·locat. Poso 2 segons i ara el ficaré tot en un bucle per sempre i l'avió anirà repetint sempre el mateix moviment, com veieu. Força senzill. Ara què farem? Ara, doncs ara, ja que ja tenim l'avió i tenim aquest següent fons de pantalla dintre del bucle, que farà que les pantalles vagin passant, ara el que farem és un aterratge. Per exemple, quan cliquis la tecla espai, què passarà? Doncs que fixarem el que farem és canviar dintre d'un per sempre, fixarem un fons d'escenari on jo vull que aterri aquest avió i també clicant la tecla espai, ara faré el moviment que vull que faci, aterrant, igual que abans, col·loco l'avió on vull que comenci
l'aterratge i el desplaço fins on vull que aterri. I aquí amb el bloc de lliscar, també li poso 2 segons, farà aquest efecte. Una vegada que aterri, li direm que aturi tot, si no continuarien passant escenaris. D'aquesta manera fem l'efecte de volar, toco la tecla espai i l'avió aterra, fa aquest aterratge. D'aquesta manera tenim una mini història. Variables. Què permet aquest mini repte? Això seria com si fos un petit GIF. Què permet? Permet, doncs, una vegada que els alumnes ja han aconseguit fer aquesta part d'edició i de petit programa, ara, una vegada que han acabat, poden afegir diferents variables. Per exemple, hi ha algun alumne que acaba abans, doncs li podem demanar, què podria passar una vegada que estigui aterrat? Doncs algú se li ha acudit que podíem fer un altre vestit de l'avió i aquest vestit de l'avió que fer, ara ho mostraré millor, fer que l'avió, una vegada que estigui aterrat, hagi tingut un petit accident i s'hagi trencat. No? Llavors, què han de fer? Doncs el que han de fer és anar a crear un altre vestit i l'altre vestit de l'avió, doncs, amb les eines d'edició, separem les sales i fem l'efecte doncs, que ha aterrat desafortunadament i ha tingut un petit accident, s'ha trencat. Bueno, això els agrada molt. És la primera cosa que els acudeix és que aquest avió aterri malament i que tingui un accident. No sé per què, però acostumen a acudir a aquestes idees. I el que farem és canviar el vestit. Una vegada que arribi a terra, li canviem el vestit i recordem sempre, si tornem a començar, hauria de tornar a començar el vestit inicial, on està l'avió en perfectes condicions. Tecla espai, a terra, bum, i es trenca. Els alumnes comencen a idear, si els comencen a acudir més coses, doncs poden aparèixer ara personatges diferents, podem afegir sons, els blocs de presentar els blocs de sons els agrada moltíssim, perquè hi ha un banc de sons al mateix Scratch, doncs que poden afegir efectes, poden afegir un efecte doncs que ha tingut l'accident, doncs un cop, o poden enregistrar també la seva pròpia veu i fer algun so. Aquí ara no el sentireu perquè tinc el so del vídeo aturat, però bueno, faria un so, un efecte de so una vegada que ha aterrat. Vale, aquí us presento la targeta on hem posat pas a pas, de manera bastant simple, els diferents passos que hem de seguir per aconseguir doncs, aquest petit història GIF de l'objecte volador. I cadascun dels passos hi ha enllaçat una pista en forma d'imatge o de vídeo, en funció de quina d'elles, perquè sigui més fàcil poder aconseguir un resultat agradable. Llavors, això és el que us puc presentar, és una de les pràctiques que hem inventat, hem creat entre tots a la classe. No és cap idea que hàgim agafat del lloc i l'hem creat entre tots amb il·lusió i els alumnes doncs agafen amb motivació i els agrada molt. I en una sessió, pràcticament, això ho tenen enllestit. Què més? Afegir doncs, que aquesta pràctica, aquest mini repte, és bastant adaptable a altres temàtiques. Nosaltres ho hem relacionat amb la ciència del vol, amb el tema del vol, perquè és el projecte de centre d'aquest curs, però podria estar relacionat aquesta història amb qualsevol cosa. També penso que la Noemí feia referència abans, no? En el mini repte del fons marí, doncs aquí passa igual. Podríem agafar aquesta, una altra temàtica i fer una mini història. La base del mini repte és entendre els blocs dels canvis d'escenari, el bucle, perquè vagi canviant l'escenari, i dominar una miqueta aquests blocs de canvi d'escenaris, de canvi de vestits i de moviments. És una manera bastant fàcil d'introduir aquests tipus de blocs. I jo aquí us deixo també us deixaré un enllaç a la solució aquesta del mini repte, perquè pugueu mirar una possible solució de moltíssimes que podeu fer i podeu crear.
I bé, penso que fins aquí una miqueta aquesta presentació d'aquest mini repte. Fantàstic, José. Des del xat també t'estan felicitant, sobretot les recomanacions que fas d'edició, d'efecte, no? De posar-li nom als vestits, als personatges... És una part que Scratch, considero que la part de l'edició és millorable, i tant, no? Hi ha programes específics per editar imatges, però una vegada que estem treballant dins de l'Scratch i els alumnes estan treballant a l'Scratch, doncs està bé que tinguin les eines al mateix programa i no anar fora a treballar en un altre programa i després tornar a entrar. És una opció que també està molt bé. Jo, a l'hora d'editar el personatge de l'avió, ho he provat de les dues maneres i, aquí està l'opció que... I aquesta eina d'editar, doncs, els agrada bastant. I això que us comentava, l'anècdota de la goma, que fa molta ràbia perquè vols treure al fons una imatge i se te'n va la goma i esborres una part de l'objecte i tornes enrere. Doncs, per una part, els fa molta ràbia, però els enganxa, no? A veure si ara faig la goma més petita, faig la goma més gran. I és una manera també de dominar les eines d'edició de l'Scratch. Sobretot perquè es descuida, no? Practicar la part de dibuixar i la part de donar efectes i de canvis de vestits i de crear tu mateix amb les teves idees. I és una part molt important a l'Scratch, perquè tots els projectes diem que necessitem de la creativitat, no? I la millor eina, no?, per crear-los és aquesta. No marxar amb una altra app o amb un altre programa d'edició que et permeti fer-ho d'una manera més ràpida. Però, clar, volem programar, a vegades descuidem això i és tan important, no? Si dibuixem un laberint, si fem qualsevol tipus de repte, no? Sí, quan presentes l'eina d'Scratch, a mi m'agrada primer tocar aquesta part de l'edició, de crear, de dibuixar. No sé, és una cosa que agrada molt, enganxa molt, sobretot a nivells més petits, als alumnes més petits els agrada molt primer dibuixar amb el ratolí. Agafar aquesta motricitat fina amb la mà, també domini del ratolí. Són aspectes que de manera transversal o complementària es van treballant a la vegada que estàs pensant ja en la programació. Sí, com tu ho has dit, hem anat parlant amb l'Helena i la Noemí. No? Avui és un gran dia per parlar d'això, no? I amb l'Andrés, de poder incorporar els projectes, no? Doncs la programació, el pensament computacional i utilitzar-lo per desenvolupar els projectes que estàs fent de centre, com tu estàs dient. Sí, relacionar-lo sempre amb algun contingut, amb algun objectiu, amb alguna feina que s'està fent a la classe, crec que és un primer pas. És un primer pas perquè, com comentàveu abans al principi, que parlàveu l'Helena i tu, l'objectiu és que aquestes eines les treballem a mates, a llengua, a català, on sigui, no? Però la realitat és que encara, de moment, almenys la realitat que jo tinc més propera, encara costa una miqueta. Estem en aquest primer pas anem cap a aquesta idea, però encara tenim aquest apartat. Jo sempre tenim en el nostre horari guardat, encara que sigui una sessió quinzenal, que fem cultura digital, que li diem i ens dediquem a tocar eines de digitals, no? Com a l'Scratch, per exemple. No? Encara en tenim reservada, no? Perquè volem impulsar, volem que això de mica en mica estiga ja... resti importància a aquesta sessió i agafi importància a les sessions de les àrees en general. I ja l'última cosa. Ens queda un minutet, però el pots fer llarg, si vols. Explica'm com fas servir les targetes al vostre centre. Bé, targetes, hi ha un banc molt interessant de targetes, de reptes inicials i avançats que teniu a la pàgina web de Programació i Robòtica Educativa. I d'aquí nosaltres utilitzem perquè està molt bé, és un recurs que està fet i està molt interessant. Hi ha de molts tipus i molta varietat. I nosaltres, com heu vist, com a l'exemple que hem posat avui, també en creem algunes, no? Perquè ens agrada inventar també els nostres propis reptes. Què fem amb aquestes targetes? A mi m'agrada compartir-les al Classroom. Nosaltres comencem, ja fa uns cursos que fem servir al Classroom a cicle superior i des del curs passat ja ho fem servir pràcticament amb tota l'escola. Llavors, el que faig és crear un apartat de cultura digital i aquí dins anem penjant les targetes. Les vaig col·locant.
D'aquesta manera, els alumnes poden accedir a les targetes en qualsevol moment, també des de casa, poden practicar, no necessitem que tenir-les físicament en paper, però també és una opció. Tenir un banc, també he sentit, penso que l'Helena, no sé si és l'Helena que ha parlat, que tenia, bueno, imprimien les targetes i les tenien en paper, també està molt bé perquè també se les poden passar un grup amb l'altre i poden provar diferents reptes. Nosaltres, però principalment, les compartim amb Classroom. Amb Classroom. Doncs ja només em queda doncs, traspassar-te les felicitats des del xat, que et feliciten, et donen les gràcies per compartir aquest repte i integrar-lo dintre del projecte del teu centre i com les diferents variables doncs, permeten adaptar la proposta a les potencialitats de cada alumne. Això és un dels comentaris. Genial, eh? Sí, és genial que és un potencial que té aquesta eina, que també em penso que heu comentat abans, que pots presentar aquest repte tan simple i convertir-lo en un repte super, super, super complex i super interessant i el nivell pot ser des de molt senzill i convertir-lo en alguna cosa molt, molt més complicada de manera fàcil. Molt bé, doncs espero també que et veiem a la propera jornada d'Scratch Adventure del dimarts que ve, que és de 10 a 12 del matí per resoldre aquest repte en directe amb l'alumnat del teu centre. I tant que sí. I també retrobar-te d'altres iniciatives. Allà hi serem, segur. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Fins la propera. A tots per escoltar-me. Adéu, José. Fins la propera. I seguim recordant doncs, que el dimarts que ve tenim aquesta cita, la jornada de Scratch Adventure, de l'Scratch Challenge, en la que tots els centres de tota Catalunya podeu participar, que es farà de 10 a 12 del matí en directe al vostre centre, per resoldre un repte que us proposarem. Però seguim doncs, compartint més Scratch. I ara doncs, ens acompanya l'Hugo Cardillo, bona tarda, hola, de l'Escola Parellada. I també ens acompanya el Sergi Moncusí, de l'Escola Saavedra. Hola, bona tarda. Molt bona tarda als dos, benvinguts. Bueno, doncs estem acabant quasi aquest seminari que és superemocionant, ple de reptes. Què us ha semblat fins ara? Molt útil, interessant. Bueno, digues, Sergi, perdó. No, dic que és les coses que fan els profes a les aules amb l'Scratch. És que, bueno... Les coses que es poden dir en tan poqueta estona, Les coses que es poden dir en tan poqueta estona. I volem acabar aquest seminari doncs, dient unes quantes més, no? I ajudant a que també puguin passar doncs, a totes les escoles i a totes les classes, no? amb tot l'alumnat, no? Si us sembla, enxeguem unes... Si vols compartir la presentació... Ara, perfecte. Doncs nosaltres ara seguirem amb el Sergi i amb el Hugo parlant, com ho hem fet a l'inici amb l'Helena, que avui no ens ha pogut acompanyar la Cèlia, des d'aquí li volem enviar un carinyito perquè l'hem trobat molt a faltar, però no la Cèlia jo, la Cèlia Llurba. I continuem parlant de recursos, d'escrats transversal, de famílies, sí? Per on us sembla que comencem? Per on voleu començar? Bueno, si voleu comencem. Sí, per recursos i metodologia, no? Pot ser? Per la que està més amunt, no? Sí, comencem per la que està més amunt. Doncs vinga. Baixem la muntanya. Des dels recursos i la metodologia, què ens voleu dir? Bueno, a veure, aquestes preguntes el Sergi i jo ens vam juntar l'altre dia una mica per intentar donar resposta i, a veure, cadascú jo suposo que tindrà unes respostes diferents segons la seva pròpia experiència, no? El que el Sergi i jo sí que vam estar una mica d'acord, no? Pot ser que primer hem de mirar això, d'on venen prèviament, és a dir, si han tocat abans Scratch Junior o Code o alguna cosa és més fàcil, llavors potser s'ha de fer un tipus d'iniciació diferent. I després també deien que quan començàvem Scratch, val? Ara ho explicarà també una mica el Sergi, però nosaltres aquí el que acostumàvem a fer era entrar en pocs blocs, perquè si no es podien perdre en tants blocs, dir, doncs, podem fer servir aquests o aquests altres, explicàvem dos o tres blocs i a partir d'aquí començàvem a fer exercicis senzills, no, Sergi? I proposar reptes o proposar exercicis o proposar feines en les que obligatòriament s'hagi d'utilitzar aquests blocs que m'estàs explicant
i no fer-ho massa complicat, no? És a dir, que donar-ho bastant pautat i bastant encaminat, hem de dir, doncs, ara que hem après a utilitzar o sabem com funcionen aquests dos blocs, doncs crearem un repte, crearem una tasca, o crearem un joc, o crearem un projecte en el que obligatòriament haurem d'implementar aquests blocs que hem après. No? I això fer-ho d'una manera individual, a cadascú amb el seu ordinador o el seu dispositiu, i que sigui el seu raonament el que els faci fer la programació. Llavors és important dissenyar, no?, i fraccionar, no?, com volem anar-ho introduint, i a la vegada també és important, doncs, fer una barreja amb el pensament desendollat d'alguna manera, no?, perquè ens ajudi a entendre allò que volem, no?, generar els bucles, l'ús de variables, no? Com ho veieu, això? Sí, efectivament. O sigui, tot això és molt important, sobretot perquè han de veure ells i han de vivenciar aquesta part, no?, de què vol dir un bucle. Potser inclús els ajuda, com heu dit abans, experimentar-lo físicament, no? O sigui, digue-li a un company, no repeteix l'ordre, val? Després també el que vam estar parlant, que el següent pas i el que fem servir molts docents, o sigui, ara mateix trobem molts materials i és un luxe, val? Un d'ells són les targetes d'Scratch, que també heu comentat abans. Nosaltres aquí al col·le, per exemple, les targetes les tenim plastificades. Tenim, dos o tres còpies de les targetes. Les hem hagut d'adaptar una mica perquè sí que és cert que hi ha targetes de l'Scratch 3.0, val? El que passa és que són molt més extenses. Nosaltres agafem les del 2.0 i adaptem una mica perquè els blocs han canviat una miqueta. Les tenim plastificades i tenen ells una graella on es van marcant les targetes que fan. I els tutorials que venen a la pàgina d'Scratch, el d'anima el teu nom i algun més, força interessant, i com no els mini-reptes, no, Sergi? De la pàgina de robòtica i programació. Sí, bueno, nosaltres, m'heu enganxat una mica offline perquè estava parlant amb les nenes que les tinc per aquí. Tranquil, no passa res. És el directe. Sí, no, bueno, nosaltres utilitzem les targetes que no... Fem una mica com el José, com el José que parlava fins ara de l'escola Darwin, que les tenim penjades al Drive i les tenim al servidor, a la P també, i les utilitzem bastant sovint. Molt bé. És un material que ens ajuda i sobretot també a l'hora de buscar recursos, doncs saber que hi ha companys que també estan treballant i que estan publicant coses i estan penjant els seus treballs a la xarxa, i a vegades de la idea d'un company que treballa en una escola que està molt lluny de casa teva, et pot servir de punt d'inici per acabar-lo modificant una mica i fer-te el teu i que s'adapti al projecte que estàs fent en aquell moment a l'escola, no? I adaptar-lo a l'àrea de mates o a l'àrea de català o l'àrea o el projecte interdisciplinar de curs que estiguis treballant. I a l'inrevés, no? Sí. També incorporar-ho. Això sí que és cert, que el fet de, bueno, que hi hagi aquests punts de trobada o vull dir, el Scratch Meetup i moltes altres iniciatives del departament també, i la gent que comparteix per xarxes socials, ens ha facilitat molt la vida. Vull dir, jo crec que hem entès tots el concepte aquest, que compartint, doncs, ens enriquim tots, i la veritat és que és força interessant veure què fan els companys, perquè tu, a lo millor, pots fer o aquella mateixa activitat o una mica modificada, val? Perquè t'ajuda a fer diferents coses. Les xarxes socials, ja sabeu que ens estan ajudant molt en aquest sentit per poder replicar o adaptar projectes d'una escola a l'altra, i això és d'agrair. També el que dèiem amb el Sergi... Ai, perdona, Cèlia, digues. No, sigues. El que dèiem amb el Sergi, que l'objectiu al final és que ells després facin un contingut més creatiu, ja sigui històries... Sí, digues. És a dir, que quan ells ja tenen interioritzat com funcionen aquests blocs que estem aprenent, doncs ja no treballar individualment, sinó treballar en parelles i buscar un contingut més creatiu, no? Buscar un... Bueno, ara ja tens les eines, ara utilitza-les i siguis tu el que crea. O bé parteix de la pràctica d'un altre, no?
i sí. fes tu una depuració, no? O també, bé per solucionar un altre problema o per incorporar allò que t'interessa. I també el que ha comentat el José abans de l'escola Darwin és molt interessant. O sigui, si hem de fer un projecte i potser hi ha coses que ells no acaben de poder solucionar amb els conceptes que tenen d'escrats, preparar petits tutorials, val? I que ho puguin completar ells amb els coneixements que tenen per poder tirar endavant un projecte que s'estigui treballant a l'escola, ja sigui de la matèria que sigui. Això bueno, ens ajuda molt a contextualitzar l'aprenentatge i la veritat és que ens dona un plus en aquests projectes, jo crec. Bé, i també ha arribat a aquest punt que estem comentant això, no? Del contacte, no? Que hi ha entre tots nosaltres, comentar, no? Que ens acostumen a veure molt amb aquests seminaris perquè el departament, a l'àrea de cultura digital, tenim un grup de treball d'escratch que formem part molts dels que ens acostumem a veure en aquests seminaris i, a més, anem convidant a tota aquella gent que vulgui, no?, compartir amb nosaltres les seves experiències, doncs sempre anem convidant a tothom que estigui interessat en fer-ho, no? És un bon moment, doncs, per també explicar-ho, no?, perquè amb aquesta diapositiva, no?, signeu com Hugo i Sergi del grup de treball d'escratch de la CD, que està format per 10 persones, i a més en contacte amb moltíssimes altres, no?, per anar incorporant totes aquelles coses que ens interessen, no?, donar-los solució. Si us sembla, com el temps sempre apremia, sí, i ens queden dos temes, anem a parlar de l'escratx i les famílies, si us sembla? Perquè és un dins i un fora, no?, de l'escola. Jo moltes vegades em trobo amb que la visió que té l'escola, que té la família respecte de l'escratx, és va bastant en paral·lel a la valoració o l'estima que li té l'alumne, no? O sigui, si l'alumne és treballar amb escratx i fer històries amb escratx i fer coses amb escratx i fer projectes, si li agrada i està motivat, la família tindrà un bon concepte, no? En canvi, doncs, costa més en aquells alumnes en què el tema aquest de la programació, doncs, els és una mica més difícil o els és una mica més complicat o simplement no els agrada, doncs la visió que té la família ja no és tan bona, no? És aquesta relació de la visió que té el nen s'extrapola una mica al final a casa. Clar, perquè sí, l'escola també, no, som els encarregats, no, de traspassar aquest valor dels algoritmes, no, i aquesta comprensió, no, de matemàtic, de llengua, de medi, no? I que no es vegi com un joc només, sinó que es vegi com tot el que suposa, no?, programar. Efectivament, jo, a veure, molt d'acord amb el que diu el Sergi, val? Nosaltres crec que també ja fa uns quants anys que totes les escoles estan fent un gran esforç per incorporar aquestes eines dintre del dia a dia, i sí que és cert que al principi potser nosaltres quan vam començar aquí a fer coses de programació i robòtica ens sentíem frases com aquelles de ah, si fan això quan faran matemàtiques o ah, si fan... Llavors, bueno, no passa res perquè, clar, també va ser una oportunitat per fer una mica pedagogia i mostrar el que estàvem fent. A nosaltres ens va ser molt útil en aquell moment fer alguna classe de robòtica i programació amb els pares i explicar-los i dir, mira, aquí fem això, estem treballant aquests conceptes, i de tant en tant també llancem algun repte perquè ho puguin programar a casa amb les famílies, un petit tutorial, ja sigui amb Scratch o amb algunes altres plataformes com Code o RG, pot ser que hi ha cursos ja més guiats o alguna cosa així, i al final es tracta d'inculcar també aquests valors a les famílies, i jo crec que ja des de fa uns 4 o 5 anys no he tornat a sentir aquella frase de ah, i quan faran matemàtiques, quan faran castellà, quan faran català. I el context, no? El context que ens acompanya, que ens permet amb espais municipals com les biblioteques, no?, compartir aquesta experiència no només amb les famílies, sinó amb nens d'altres escoles, no?, compartir reptes, no?, diferents i necessitats diferents, no només ja per la xarxa social, no?, sinó també de forma presencial, encara que la pandèmia aquest any no ens ha deixat fer totes les coses que voldríem, no? Sí, sí. Tant. Doncs, vols afegir alguna cosa, Sergi? No, ja, per mi podem continuar. Fem l'últim. Doncs continuem amb l'últim, perquè l'últim sí que és molt llarg, però no el podrem allargar eternament, però sí que el podrem centrar, no?, i definir una miqueta més, a l'escratx transversal, no? Això podem lligar amb això, amb aquest últim concepte que deia l'Hugo de... sí, clar, però mentre estan jugant a l'escratx, perquè no, aquell company o aquella família que desconeix una mica el tema de l'escratx es pensa que anem allí i juguem, no? I realment estem treballant tant
tant o més que quan estan a l'aula. Però no només a fora del context, sinó al centre, no? Exacte. I de fet, treballar amb Scratch podem treballar qualsevol àrea, no? Potser les mates és la que més fàcil relacionar-ho, no? Però també podem treballar la llengua, podem treballar l'educació física, no? Si no escrivim, no podem fer res amb l'Scratch. Molts dels que som al grup d'Scratch, no? Que estàvem parlant aquests 10 que deies, molts són d'educació física i ens hem trobat aquí. Que aixequin la mà els que són d'educació física. I els que no són d'educació física els estem convertint també. Els que no són, els que no tenim d'educació física els estem convertint. Totes les mans sí, no, estan plenes de pensament computacional, totes. Sí. Digues, Sergi, perdona. Inclús música o plàstica. El José ara feia estava modificant un dibuix. Vull dir que al final sí que és una... Li podem treballar qualsevol àrea. I llavors això com reverteix als alumnes? Què li passa a les competències bàsiques? El pensament computacional aporta en tots els àmbits i a totes les mencions? Com és això? Ajuda a les competències bàsiques, no? Jo penso també que és veure-ho, o sigui, des de dos vessants. Primer, que els alumnes poden treballar conceptes de qualsevol àrea i tenim exemples, o sigui, potser el que hi ha gent que els costa més és la part de música, la part de plàstica i visual, però tenim exemples de l'Eduard Montaner i de música també amb el Marc Sicília i amb molta gent, no? que fa unes passades d'activitats de música. Però després, o sigui, és no només veure-ho com a els alumnes que poden fer, sinó és com una eina que jo com a docent també puc fer servir i puc adaptar-lo, els hi puc proposar això des d'activitats que hi ha per explicar el cicle de l'aigua, jo mateix preparar-me una presentació en comptes de PowerPoint amb Scratch, que potser és més... li puc trobar aquest punt d'interacció també. Val? I llavors, al final, és una eina com una altra qualsevol i a lo millor fa anys quan... s'aprenia a fer PowerPoint per dir alguna cosa, no? Però això és d'informàtica o què? Bueno, això serveix per explicar moltes coses. Doncs també, a banda de que els nens sàpiguen programar, jo crec que els docents també ens ho haurien de plantejar com que és un recurs més i una eina que podem adaptar a les nostres assignatures. És una eina com una altra. L'intel·ligència artificial, no? Ja fa que sigui totalment d'autoaprenentatge, no? Uh-huh. Digues, Sergi, anem acabant. Que podem utilitzar l'Scratch com a eina de creació de contingut, no? És a dir, creem un projecte, creem algun producte que després ens servirà com a contingut d'una altra aula, d'una altra àrea a la classe o per compartir coneixements o per compartir activitats amb companys de claustre. O sigui que és una eina que... només digues. No, que és una eina molt potent i que de moment estem introduint, però espero que al final hi hagi més companys al claustre que l'utilitzin. I ja no reduir-la només, no?, amb el món d'Scratch, sinó tota la programació de blocs, no?, tot el pensament desendollat, no?, tot l'apartat de robòtica, no?, camina tot junt, no?, i porta al final, cap a aquesta... Programar no deixa de ser estructurar el pensament, no? I estructurar el pensament és vàlid per qualsevol àrea del coneixement. Uh-huh. Bueno, doncs, si us sembla, com que estem fora de temps, ja ho deixem aquí. Agrair-vos, com sempre, la vostra participació. Animar-vos a que el dimarts estigueu allà en directe fent aquest repte de la jornada d'Scratch Adventure que ha sortit de l'Scratch Challenge i que està obert a tots els centres de tota Catalunya. Estareu, no?, el dimarts, de les 10 del matí a les 12 amb els vostres alumnes. I gràcies, moltes gràcies a vosaltres, a tots els que ens seguiu als seminaris, el que podeu estar en directe perquè després les visualitzacions pugen de 500, que ho sapigueu. És a dir, intentem amb el nostre granet de sorra doncs, ajudar a poder implementar a les aules doncs, pensament computacional i en aquest cas més Scratch. No? Moltíssimes gràcies per tot. Sergi, Hugo... A tots vosaltres ens tornem a veure també amb properes iniciatives i a vosaltres igual, fins a la propera, d'acord? Moltes gràcies per tot. Adéu. Adéu.